Bona nit, us saludem des del Saló de Sessions de la Casa de la Vila, l'Ajuntament de Vilafranca. Queden pocs segons perquè siguin les 8 del vespre i està a punt d'iniciar-se la sessió plenària en caràcter ordinari corresponent a aquest mes de febrer, en aquest 21 de febrer del 2017 a l'Ajuntament de Vilafranca. Un ple que compta amb pocs punts a l'ordre del dia, són 6, comptant, entre altres, que hi ha l'aprovació de l'acte del ple anterior i l'apartat de pregs i preguntes. De fet, per tant, són 4 punts els que es portaran a debat en aquesta sessió plenària, a no ser que s'accepti la proposta que hi haurà també per part de la CUP d'una moció d'urgència per debatre sobre el despenjar-se o no la bandera espanyola que hi ha en aquests moments dalt de l'Ajuntament de Vilafranca, una moció que presentaran d'urgència i caldrà veure si s'incorpora també en la sessió plenària. El punt, podríem dir, més destacat que es porta a debat és l'aprovació definitiva de l'ordenança de civisme i convivència que ja al novembre es va aprovar inicialment. Escoltem l'alcalde de Vilafranca iniciant aquesta sessió plenària. Donaria començament al ple de l'Ajuntament de Vilafranca amb sessió ordinària i començaríem primer de tot un petit esment lamentant la defunció, la mort del rector de Vilafranca, Jaume Bordoi, que ens ha deixat fa poques hores i evidentment lamentem la seva pèrdua. Bé, passem al primer punt de l'ordre del dia, que seria l'aprovació, si s'escau, de l'acte de la sessió plenària ordinària del ple del dia 24 de gener. Si hi ha hagut esmenes, no hi ha hagut esmenes, si tothom hi està d'acord, si ningú s'hi oposa, donaríem l'acte per aprovada. I passem al segon punt de l'ordre del dia, que seria aprovació definitiva, si s'escau, de diferents modificacions puntuals de l'ordenança de civisme i convivència ciutadana de Vilafranca al Penedès. La part dispositiva de la proposta d'acord diu el següent. Primer, no? La part dispositiva del present acord diu el següent. Primer, desestimar íntegrament les al·legacions de la CUP contra les modificacions puntuals de l'ordenança de civisme i convivència ciutadana de Vilafranca del Penedès de 24 de juliol de 2012, modificacions que va aprovar inicialment el ple municipal el dia 22 de novembre de 2016. Segon, aprovar definitivament les modificacions puntuals de l'ordenança de civisme i convivència ciutadana de Vilafranca del Penedès de 24 de juliol de 2012, modificacions que va aprovar inicialment el ple municipal de 22 de novembre de 2016. El text concret de les modificacions consta en l'acte de la sessió, però es reprodueixen tot seguit. Llavors hi ha totes les modificacions que es van aprovar ja inicialment amb el seu redactat. I el tercer punt diu notificar aquest acord a l'entitat de caràcter polític que ha formulat al·legacions. El contingut íntegre de les modificacions aprovades es publicarà en el BOP, moment a partir del qual entraran ja en vigor i posteriorment per referència en el DOC. Bé, moltes gràcies. Passo la paraula al portaveu del govern, senyor Aureli Ruiz. Sí, bona nit. Com s'ha comentat, en el passat mes de novembre es va aprovar inicialment una modificació puntual de l'ordenança de civisme, bàsicament pel que fa al barem sancionador. Aquella modificació era bàsicament per fer canvis proposats pels tècnics de l'Ajuntament, bàsicament pels serveis jurídics, que feien referència a certes dificultats que hi havia per resoldre determinades o tipificar determinades conductes que, segons l'ordenança de civisme, podien prestar a confusió, i el que es tractava era bàsicament de clarificar. És veritat que també, a més, es van introduir alguns canvis en el que és les sancions, de tal manera que per tema de recollida d'excrements de gossos o per les pintades que es feien a l'espai públic es van augmentar aquestes multes, aquestes sancions econòmiques a les persones que no complien en el que deia l'ordenança de civisme. En aquest període d'exposició pública, que finalitzava a finals de gener, es van presentar només esmenes per part del grup de la CUP, unes al·legacions que bàsicament diu que retirem la majoria de temes que es van aprovar, aquesta és la base bàsicament de les al·legacions, per tant d'alguna manera vindria a dir que creuen que era millor no aprovar-les i per tant deixar l'ordenança de civisme tal com estava, considerant que era millor com estava que no com s'havia modificat. Potser tampoc, sense entrar en totes les al·legacions, perquè és evident que són bàsicament suprimir, però per fer una pinzellada molt ràpida, bàsicament la CUP demanava que no es sancionin les agressions a les autoritats, també demanava que
que no sancionin les activitats de la via pública quan s'incompleixin les condicions de l'autorització, també que no es redueixi la sanció quan hi hagi un tall de trànsit que no sigui greu, la seva afectació, o que no sancioni l'exhibicionisme sexual. No? Són coses que es van introduir i diu que tot això es retiri. No? Com han manifestat, les al·legacions tampoc aporten cap documentació que justifiqui aquesta retirada, per això no entenem que justifiqui, sinó que es limita bàsicament a fer una manifestació política que ja més o menys ja va ser manifestada en el ple de novembre i per tant entenem que no les hem d'acceptar. Per altra banda també introdueix l'argument que les ordenances de civisme no tenen massa sentit en general, que no porten solucions, però podem veure tothom que les ordenances de civisme és normal que la majoria d'ajuntaments governi el color que governi, fins i tot també la CUP, doncs tots tenen ordenances de civisme aprovades. No? També diu que la seva aplicació és arbitrària i genera inseguretat jurídica. Això creiem que no és així, evidentment. Les infraccions estan tipificades de manera, pensem que molt clara, i també hi ha, lògicament, la possibilitat de que les persones o empreses o entitats que siguin denunciades i posteriorment sancionades, abans d'arribar a aquesta sanció, existeix tot un procediment que permet la seva defensa, presentació d'al·legacions i el que convingui, i fins i tot, finalment, també hi ha la via judicial si convé per recórrer. Per tant, la inseguretat pensem que no hi és, perquè sempre hi ha possibilitat que això pugui revertir-se o modificar-se, com és el cas que alguna vegada, evidentment, s'accepten les al·legacions que pot presentar alguna entitat o persona, etc. Per tant, per aquest motiu, proposem desestimar aquestes al·legacions i aprovar definitivament les modificacions puntuals i tècniques que es van proposar i van ser aprovades inicialment. Bé, moltes gràcies, senyor Ruiz. Senyor Josep Ramon. El grup municipal del Partit Popular votarà a favor del dictamen, però esperem que en tot cas que no es diu per el grup municipal de la CUP, que simplement no sigui una operació cosmètica, que davant de les crítiques que millor s'han rebut quan s'ha fet les visites a l'associació de veïns pel tema dels gossos o altres coses, doncs la resposta hagi sigut una operació cosmètica de fer aquest canvi de l'ordenança de convivència, que estem d'acord amb el seu sentit, però cal després de veure la seva aplicació, i per seva aplicació normalment necessiten uns mitjans, i el que es veurà és amb el temps si realment aquesta és una operació cosmètica o realment el que es busca és l'aplicació real d'aquesta ordenança de convivència. Moltes gràcies, senyor Ramon. Senyor Peñafiel. Bon vespre. Des de Vilafranca en Comú votarem en contra d'aquest dictamen, com ja vam fer el mes de novembre amb l'aprovació inicial, perquè no ens han contestat les preguntes que nosaltres els hi vam plantejar en aquell debat, i és en quin sentit és més efectiu i va en la línia d'evitar actituds incíviques a aquesta modificació que vostès fan, que bàsicament es consisteix en pujar preus de multes. Ens posaven, per posar un exemple concret, amb el tema de les pintades, que hi havia hagut 5 denúncies al llarg del 2016. I quantes d'aquestes 5 denúncies i quantes d'aquests 5 actes incívics s'haguessin evitat si la multa hagués sigut de 600 en comptes de 300 o de 1.000 en comptes de 500 euros. Sincerament dubto que cap dels 5 casos en aquest i en d'altres temes s'haguessin evitat. Per tant, és una proposta que no soluciona les situacions d'incivisme i que, per tant, no dona resposta a allò que volem, que és que hi hagi menys actituds incíviques a la vila. I per això nosaltres no ho veiem clar i compartim també algun dels anàlisis. Nosaltres considerem que és important que hi hagi una ordenança de civisme, però sí que veiem que amb el nou redactat s'incrementen determinades arbitrarietats o subjectivitats amb alguns punts i que van comentar en el ple del mes de novembre, i que veiem que aquesta ordenança en determinats contextos s'aplica de manera i a determinades persones o a determinades entitats s'aplica de manera més estricta que en d'altres. I que, per tant, afavorir i donar facilitats per fer això, doncs a nosaltres ens genera bastant de recel. I hem posat casos i ens preocupa molt de que hi ha temes, per exemple, amb el tema dels cartells, i que a més els hi han demanat les dades repetidament des de fa mesos i no ens n'acabem d'en sortir que ens les facilitin,
doncs que hi ha empreses o hi ha entitats o hi ha col·lectius més afins a govern doncs que tenen més facilitats i que veiem que hi ha moltes dificultats per tramitar les sancions, i citem el cas que ja vam citar el mes de novembre d'una sanció a Convergència Democràtica i a la JNC que l'equip de govern encara no ha tramitat, i en canvi d'altres que no estem d'acord amb la política del govern que sí que a la primera se'ns comunica, o si hi ha una activitat al carrer, en algunes se'ls va complir l'horari estricte i en altres se'ls dona marge, doncs aquí entenem i veiem que no s'està anant en el bon sentit, i per això nosaltres ens hi oposem. Creiem i ho vam dir al mes de novembre, que hi hauria d'haver un debat sobre l'ordenança. Creiem que s'hauria de reformar no només uns petits punts de preus de multes, sinó que caldria anar molt més enllà i parlar de si realment està servint per millorar el civisme a la vila o si realment està servint perquè millori la convivència. Nosaltres creiem que hi hauria moltes possibilitats de fer actituds més pedagògiques i en tot cas nosaltres els emplacem a obrir aquest debat general sobre l'ordenança amb els grups municipals i amb les entitats i amb la gent de la vila. Moltes gràcies, senyor Peñafiel. Senyora Mònica Ill, en nom d'Esquerra. Bé, bon vespre a tothom. Nosaltres també vam votar en contra ja l'aprovació inicial al mes de novembre d'aquesta ordenança de civisme i convivència, perquè en aquell moment ja vam explicar que les modificacions que es proposaven les trobàvem excessivament sancionadores, dures i en aquest sentit poc pedagògiques també. En el seu dia també vam dir que no és que estiguem en contra de les sancions, ni molt menys, però sí de l'actitud de la sanció per la sanció, i no creiem que aquestes modificacions de l'ordenança, que avancen sobretot en la línia, en alguns temes d'un enduriment important, resolguin res ni facin reduir substancialment el nombre d'actes incívics a Vilafranca. De sancions l'ordenança ja en tenia i endurir-les més considerem que no té massa sentit i que no ens portaran cap a un altre lloc que no sigui aquest mateix en el que estem a un lloc millor. El que nosaltres en el seu dia, el mes de novembre, ja vam plantejar és que ens semblava que hi ha un tipus de feina que nosaltres considerem que no es fa o que és insuficient, no és que no es faci, però pensem que manca un treball de base a Vilafranca de manera transversal que fomenti en totes les àrees de l'Ajuntament actituds cíviques, educadores, mediadores i sobretot polítiques de convivència que es basin en el respecte i la participació. Respecte dels veïns cap als altres veïns, en tot el que és els seus drets fonamentals i sobretot temes de participació, perquè les persones cíviques o les ciutats cíviques són aquelles que participen, que fan pinya i que la gent treballa i col·labora en implicar-se, s'implica en temes que són d'interès general i que faciliten o que beneficien a la vida de tothom. I entenem que si s'impliquen en la millora d'allò públic, les societats canvien i sobretot aprenen a conviure. I parlant d'una ordenança de civisme i convivència, ens sembla que aquest és un tema molt important. I creiem que aquí és on veiem una mica el model diferent de ciutat o el model diferent de treball. Creiem que ens calen menys sancions i més recursos, sobretot en educació, mediació i participació, sobretot també més recursos en espais per l'expressió, pel joc compartit a les places, sobretot pels infants, i sobretot espais on els veïns puguin relacionar-se i aprendre també a conviure. I segurament no ens caldran tantes sancions ni anar-les endurint progressivament. I repetim que de sancions ja en teníem, aquest és un tema que ja vam treure el mes de novembre i el que demanem és una visió més pedagògica i més educadora de la ciutat i sobretot també premiar les bones conductes que pensem que també en aquest sentit tenim una mancança important. Moltes gràcies, senyora Mònica Ill. Senyora Laia Santís, en nom de la CUP. Bon vespre a totes i tots. En primer lloc, fer un aclariment i dir que el senyor Ruiz
ha fet una lectura no gaire acurada de les al·legacions que hem presentat. Sí que és cert que ell n'ha puntualitzat algunes, n'hem mencionat moltes d'altres nosaltres en les al·legacions que hem fet. En aquest sentit m'agradaria apuntar que al març del 2014 el Parlament va aprovar una resolució que instava a revisar les ordenances de civisme que estigmatitzen la pobresa. Això evidencia que no s'està donant resposta a les problemàtiques actuals i és en aquest sentit global que nosaltres hem fet al·legacions i ens hi hem reservat el dret que tant sempre apel·la el nostre alcalde. Dir que la CUP entenem que la convivència l'ha de definir la ciutadania, si no és així l'ordenança de civisme i convivència pot ser utilitzada en benefici d'un model de Vilafranca conservador, repressiu i insolidari, que entenem que és el camí que estem tendint. Vostès han fet una ordenança on s'observa excessivament repetit el terme prohibició sense oferir cap tipus d'alternativa i en això nosaltres no hi podem estar d'acord. No hi estem d'acord perquè castiga l'activisme polític, ho fa a través de la repressió, i en lloc d'anar a l'arrel de les problemàtiques o buscar alternatives, doncs, trobem que s'intenta amagar sota l'estora les conseqüències de les desigualtats socials a base de multes i de sancions. Pensem que hi ha massa conductes que se sancionen i que no s'haurien de sancionar sense aportar-hi una alternativa, que en aquest sentit creix el control social i en lloc d'això no s'aposta per la convivència social. A més, no compartim la necessitat d'endurir una ordenança de civisme per regular l'ús de l'espai públic. Si fins ara no hem solucionat certes problemàtiques amb sancions concretes, què ens fa pensar que endurir aquestes sancions ho aconseguirem? No és positiu augmentar les prohibicions, ja ho vam dir en el seu moment. Els usos de l'espai públic pensem que són de responsabilitat col·lectiva i el que fa aquesta ordenança precisament és vulnerar tots aquests drets de responsabilitat col·lectiva. A més, pensem que aquesta ordenança presenta unes contradiccions que per nosaltres són rellevants. Per exemple, apunta que no es pot veure al carrer, però pel Bijàs bé que ho permetem. No? Està feta a mida d'uns criteris polítics que pensem que són aleatoris, casos concrets, a mida de col·lectius concrets i fent excepcions a pròpies prohibicions segons convingui a l'equip de govern. A més, per una defecació de gos que fins ara valia 150 euros, no? La sanció ara valdrà 300, això està molt bé, però a canvi anem tirant runa a un sòl qualificat de zona verda, que a més és pulmó de la vila i no es multa a ningú ni està passant res. Si això no és una contradicció en si mateixa ja ens diran què és. Van dir-nos que les esmenes eren totalment ideològiques, ho torna a apuntar el senyor Ruiz, però és que la pròpia ordenança de civisme és purament ideològica perquè el que fa és ser un reflex del seu projecte polític. Ja hem dit que nosaltres no l'hauríem fet així, si volen els fem propostes com educació en valors, com dinamització comunitària, com apostar per polítiques centrades en la convivència social, enfortint la solidaritat, la cooperació, els vincles entre el veïnatge. Nosaltres com a CUP entenem que el civisme és democràcia, és convivència, és comunitat, és corresponsabilitat, per tant són drets i deures de la ciutadania, és diàleg, és mediació, és respecte i són valors. I aquestes alternatives i apostes no queden recollides en cap modificació de les que avui s'aprovaran. Els fem una proposta i és que escoltin la proposta de la CUP i és que pensem que la millor ordenança de civisme que es pot fer per aquesta vila i per Vilafranca és fer un centre cívic a l'Espirall com a únic equipament on s'hi puguin desplegar polítiques de convivència social, per exemple, entre moltes d'altres. Bé, moltes gràcies, senyora Santís. Senyor Aureli Ruiz, si vol contestar alguna cosa. Bé, evidentment s'han dit moltes coses, jo crec que estem lluny, lògicament, però tot això que vostès esmenten ho podem fer igualment. Vull dir, no té res a veure una cosa amb l'altra, o sigui, aprofitant que el riu passa per no sé on, no fem el centre cívic de l'Espirall, jo penso que això no té massa a veure amb l'ordenança de civisme, però en tot cas és un altre tema. Això és pressupostos, és parlar d'inversions, és parlar de projectes i ho podem discutir. No? En tot cas, perquè no centres cívics a tot Vilafranca, no? Fem una a cada barri, i llavors, per això ho hem de plantejar en un altre fòrum. Un aspecte que penso que no he de deixar de passar per alt. Senyor Peñafiel, vostè ha fet una manifestació que és falsa i li agradaria que ho retirés perquè vostè ha insinuat o ha dit directament que nosaltres no tramitem sancions que s'han posat al grup de Convergència i Unió. Això és fals, ho sap perfectament perquè li he explicat, però passa que ho ha deixat anar i li volia que ho retirés perquè nosaltres tramitem totes les denúncies que es presenten a l'Ajuntament de Vilafranca, sigui de qui sigui, del grup que sigui. Per cert, el grup de Convergència i Unió no n'ha posat cap, però bueno, perquè nosaltres ens portem bé, nosaltres no fem pintades, nosaltres no tirem coses, vull dir, evidentment, i si no sancionem els que tiren runa a no sé quin solar, segurament és perquè no hem aconseguit denunciar o no enganxar la persona. No? O sigui, evidentment ho estem investigant, si ho aconseguim no es preocupi que ho farem. No? Però això sí que m'agradaria que en aquests casos no manifesti allò que no és, perquè clar, vostè ho ha deixat anar i això no, sap perfectament que no és veritat. No?
Molt bé, senyor Ruiz. Senyor Peñafiel, si vol fer una petita observació, que el veig amb ganes. Sí. És que no ho diria si no tingués una còpia de l'acte de la Junta Electoral que m'ho ratifiqués. I si vol la llegeixo. A veure, un segon. Si és curteta, no la llegeixi sí, tota. No, la part final. Busco un fragment per no... Sí. I és una denúncia precisament per penjar un cartel en un lloc on no corresponia y en el fragment final diu: asimismo remítase la presente al ayuntamiento de esta población a los efectos oportunos por cuanto se ha efectuado un uso fraudulento de los espacios electorales incumpliendo la normativa vigente. Per tant, aquí se'ns va dir que no s'havia tramitat perquè no hi havia arribat. Aquí, segons la Junta Electoral, fa 8 mesos, el 22 de juny del 2016, es va enviar a l'Ajuntament. O menteixen els jutjats o menteixen vostès. No ho sé, si vol ja investigarem, jo no en tinc ni idea. I el que sí que li asseguro és que si arriba aquí es tramita. Es tramita. De la mateixa manera que si aparco malament em pren el cotxe a la grua. M'ha passat. O sigui que no es preocupi, o sigui que no passa absolutament res, no? Es tramita. Ara, si després no ho han enviat, no es preocupi que ho investigarem. Jo, si vol, li facilito la còpia. Val, fantàstic, gràcies. Bé, ja jo diria que hi ha totes les intervencions, per tant passaríem al dictamen a votació. Vots a favor del dictamen. Serien els 8 vots de Convergència i Unió, els 4 vots del Partit Socialista, el vot del Partit Popular. Abstencions, no. Vots en contra, 3 vots d'Esquerra Republicana, 3 vots de la CUP, 2 vots de Vilafranca en Comú. Per tant, quedaria aprovat el dictamen i l'ordenança. Passem al tercer punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació, si s'escau, del Pla Municipal d'Atenció als Animals de Companyia i Tinença Responsable 2017-2020. La part dispositiva del dictamen diu el següent: aprovar el Pla Municipal d'Atenció als Animals de Companyia i de Tinença Responsable 2017-2020 com a instrument tècnic de gestió que ordeni i millori el conjunt de mesures, d'accions i de recursos necessaris per assolir els objectius d'un programa integral d'atenció als animals de companyia d'acord amb el que s'ha exposat anteriorment. Vilafranca en Comú ha presentat esmenes. Aquí en aquest cas hi ha hagut unes esmenes. Sí, són sueltes. Les llegim o potser, no sé si primer defensar el tema i després llegir les esmenes. Sí, potser que llegeixi les esmenes, aleshores la portaveu llegirà el dictamen i el senyor Arnabat explicarà les esmenes i posteriorment tots els opcions, si us sembla bé. Val? Són temes molt concrets del redactat. Sí. Bueno, diu, l'esmena presentada per Vilafranca en Comú diu que a la pàgina 24 del document hi ha un punt que diu reunions informatives i participatives com aquesta cada pocs mesos. En l'apartat d'execució ha de posar aquestes reunions es celebraran quadrimestralment. A la pàgina 30 diu, quan diu campanya de control de la identificació i cens i esterilització, campanya de microxip, a l'apartat any d'execució posar anualment en col·laboració amb el CAT. Al final del document afegir els cronogrames revisables dels anys 2018, 2019 i 2020. I a la pàgina 54, el pressupost 2017, destinar els 2.000 euros proposats per al desenvolupament d'ordenances i reglaments, més altres 3.000 euros, en total 5.000 euros a la mesura campanya de control de la identificació i cens i esterilització. Campanya de microxip, pàgina 30. Molt bé. No sé, potser seria millor que el senyor Ramat primer expliqués el sentit de les esmenes i després la senyora Douglas. Ho dic per alleugerir, per economitzar. Jo diria que sí que s'accepten. S'accepten les esmenes. S'accepten les esmenes? S'accepten les esmenes? Sí. I si s'accepten, l'ordre, vosaltres que sabeu el que porteu al tema, què preferiu fer-ho? Per quin ordre ho voleu fer? Sí. Bueno, en tot cas, que parli ell i després vosaltres ja està. Doncs senyora Douglas, li passo la paraula. Moltes gràcies. Bon vespre. L'equip de govern d'aquest Ajuntament portem a aprovació el Pla de Tinença Responsable 2017-2020
Com sabem, el Servei de Salut de l'Ajuntament de Vilafranca és l'encarregat de desenvolupar els programes municipals de tinença responsable dels animals de companyia. En la meva exposició em centraré més en el que ha estat la metodologia emprada en l'elaboració d'aquest pla, que no pas en el contingut, ja que aquest, un cop estigui aprovat, estarà a disposició de tota la ciutadania. Durant aquest desenvolupament d'aquests programes es va plantejar la necessitat d'elaborar un pla municipal amb l'objectiu d'esdevenir un instrument tècnic de gestió que ordeni i millori el conjunt de mesures, d'accions i de recursos necessaris per assolir els objectius d'un programa integral d'atenció als animals de companyia, en el qual participin tots els agents socials de Vilafranca que d'una manera o altra hi estiguin relacionats. Comptem doncs amb entitats animalistes, clíniques veterinàries, diferents serveis de l'Ajuntament, el centre d'acollida, entre d'altres. És per aquest motiu que es van organitzar 2 sessions participatives i es van celebrar un seguit de reunions en el transcurs de les quals es van recollir totes les propostes dels participants que abordessin les línies estratègiques plantejades. Una de les línies era millorar les condicions de vida dels animals de companyia que viuen a la ciutat, l'altra disminuir el nombre d'animals abandonats, la tercera, augmentar els coneixements dels propietaris sobre tinença responsable dels animals de companyia i la quarta, harmonitzar la convivència entre les persones propietàries d'aquests animals i la resta de la ciutadania. La metodologia de treball va ser la següent. Un procés participatiu en el marc de la redacció del pla, on teníem molt clar que calia que el document contempli una visió molt àmplia més enllà que la que tenen els tècnics municipals. Per això ha estat i continua sent imprescindible la participació de diversos agents socials implicats. És per aquest motiu que prèvia a la redacció del document es van realitzar aquestes sessions, repeteixo, participatives que us havia anomenat. La primera amb un total de 44 persones i la segona amb una comissió de treball que va sortir escollida de 12 persones d'aquesta primera reunió. L'objectiu d'aquest procés era determinar quines accions cal emprendre i quina prioritat considerem que té cadascuna d'elles per tal de complir amb les línies estratègiques que he anomenat abans en el pla. En la primera reunió el que es va fer va ser dissenyar un total de 50 accions que es van distribuir en 11 àmbits de treball. Aquest va ser el punt de partida del treball de la comissió que va elaborar el pla. Totes elles estan contemplades. Totes les persones que hi van participar i van dir la seva està recollit en el pla. És més, vull fer una puntualització. S'ha respectat el llenguatge de cada persona, tal com es va expressar, perquè així s'identifiqués que la seva aportació havia estat recollida. Un cop aquest va estar redactat, es va enviar a tots els membres que van participar a la primera jornada i van tenir més d'un mes, des de principis d'agost fins al 30 de setembre, per fer les esmenes que consideressin. Es van analitzar conjuntament cadascuna de les esmenes i se li van donar resposta. I aquesta va ser l'única metodologia que s'ha emprat en aquest pla. És un pla tècnic, dinàmic, obert, a propostes i continuista. L'única cosa que ja així a destacar una mica que va ser una decisió política va ser el tret de desenvolupar una línia d'ajuts econòmics. La comissió és permanent però no hermètica i vetllaran per la bona implementació i contingut del pla. En funció dels temes que es vulguin tractar podran designar d'altres membres. Per tant, repeteixo, és oberta. I per acabar vull agrair a totes les persones que van participar en la primera jornada, com van ser veterinaris, representants de partits polítics, entitats animalistes, persones a títol individual, a tots els serveis de l'Ajuntament que s'hi van voler sumar, urbanisme, policia local i convivència i ciutadania. Vull agrair especialment al Jaume i a la Núria del servei, els tècnics de l'equip de salut. També agraïm molt la participació del Centre d'Acollida d'Animals Domèstics de la Mancomunitat Penedès-Garraf per haver participat tan activament i per poder acostar sinergies amb els diferents col·lectius i per tots aquells que avui han fet possible aquest pla. És un pla creat amb la col·laboració de diferents col·lectius que han volgut compartir les seves experiències. El nostre objectiu,
comú ha de ser vetllar pel benestar dels animals que tenim a casa, al carrer, perquè tinguin una vida digna, perquè tinguin espais de lliure circulació i perquè els seus responsables compleixin amb la normativa de la ciutat per tal de fer més fàcil aquesta convivència. És per tot això que demanem el suport de la resta de grups municipals perquè es pugui continuar treballant. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, senyora Dobles. Passo la paraula al senyor Arnabat ara que ens expliqui una mica les esmenes que han estat acceptades. Bé, des de Vilafranca en Comú comentar que valorem positivament l'elaboració del pla. De fet, el pla en part respon a una moció presentada per Vilafranca en Comú i aprovada per unanimitat d'aquest ple el 27 d'octubre del 2015 i ens sembla que disposar d'un pla és un element positiu i d'abans, malgrat que nosaltres tenim algunes observacions, algunes de les quals hem concretat amb una proposta d'esmenes. Considerem que, malgrat les discrepàncies que puguem tenir en el pla, que des del punt de vista tècnic és un pla coherent, ben elaborat, i per altra banda pensem que el més important del pla és que es plantegi com un pla modificable en funció de l'experiència, és a dir, que el puguem anar revisant cada any en funció de l'experiència, de les mesures aplicades i que per tant es pugui anar adaptant a les noves realitats. De totes maneres, tal com he comentat i tal com vaig comentar a la comissió informativa on es va debatre el pla, des de Vilafranca en Comú, que ha participat des del primer moment en l'elaboració d'aquest pla i amb les jornades de participació, s'havien presentat 18 esmenes al primer text, de les quals pràcticament la meitat van ser acceptades i l'altra meitat no. De les que no van ser acceptades, avui hem plantejat una sèrie d'esmenes, però sí que m'agradaria comentar o intentar explicar per quines raons hem donat prioritat en aquestes. Per una banda, ens sembla que a Vilafranca portem un cert endarreriment, i d'aquí la necessitat d'aquest pla, en tot el tema del tractament dels animals de companyia i de tinença responsable, i per això ens semblava que hi havia algunes mesures que s'ajornaven el 2018 que en els grups de participació es van considerar com a molt importants i que valia la pena començar a posar-les en pràctica ja aquest 2017. Per tant, una esmena va en aquesta direcció, sobretot el que fa referència al cens, a la campanya d'esterilització. Recordem que des del 2010 no hi ha una campanya sistemàtica per part d'aquest Ajuntament i la campanya pel microxip. Per altra banda, hi ha un tema que preocupa especialment a les entitats animalistes, és tot el tema relacionat amb la gestió del CAT, i en aquest aspecte considerem positiu que l'Ajuntament decideixi tenir una participació més activa, ja que això té una despesa considerable, a l'hora de tenir en compte el tracte d'aquests animals, la informació del seu funcionament, l'economia, etc. I tot i que no s'ha marcat una prioritat en quant a les dades d'aquesta actuació, sí que ens sembla important que aquest 2017 s'hi posi fil a l'agulla. Un dels temes que sí que ens preocupa, i hem fet una petita esmena parcial, però que ens preocupa, és el fet que el pla no tingui un pla econòmic darrere, és a dir, una valorització de quin és el cost, quina és la inversió que s'ha de fer per tirar-lo endavant. En aquest aspecte esperem que els pressupostos dels propers anys, 2018, 2019 i 2020, tinguin unes partides d'acord amb aquest pla que avui aprovem, perquè si no aprovarem un pla sense el suport econòmic. De fet, Vilafranca en Comú ja va demanar un augment de la partida destinada a aquestes qüestions en els pressupostos del 2017, que no va ser acceptada, però que avui ens és permès poder avançar una mica més. Per altra banda, també una altra de les esmenes que sí que hem proposat és que el cronograma no sigui anual, no sigui només el del 2017, sinó que també hi hagi el del 2018, 19 i 20, de cara a clarificar quines són les accions que es faran cada any i quines són les accions que es repetiran un any i un altre. Per altra banda, també pensem que ens queda un tema que haurem de treballar, però que per nosaltres és important i per les entitats animalistes també, que és el tema d'intentar centralitzar la informació i l'atenció a les persones que necessitin informació sobre aquestes qüestions.
ja sigui des d'un punt dins la UAC, ja sigui des del propi servei, ja sigui a través d'un espai de la web de l'Ajuntament, és a dir, hem d'intentar. Hi ha un altre tema que per nosaltres també és molt important i és el tema dels agents cívics, que pensem que han de tenir una funció fonamental a l'hora de difondre i fer difusió entre els tenidors d'animals de companyia de quines són les bones pràctiques i per tant endegar una campanya informativa prèvia a la campanya sancionadora. I el darrer punt, que també hem presentat com a esmena, és intentar fixar una mica aquestes reunions quadriennals amb els grups de seguiment o el grup de seguiment que es faci del pla per tal que aquest pla sigui viu realment. Aquesta és l'explicació de les esmenes que hem presentat. Entenem que és un pla que hem de continuar treballant i que sobretot ha de comptar amb la participació activa de les entitats i associacions animalistes de la vila. Bé, moltes gràcies, senyor Arnabat. Ara passem al torn normal de paraules, senyor Josep Ramon. El grup municipal del Partit Popular votarà a favor del dictamen. Estem d'acord amb l'elaboració, tal com s'ha fet l'elaboració del pla, que passa que a la vista de l'experiència d'altres plans el problema que hi haurà és veure la seva aplicació, perquè altres vegades s'han elaborat també plans, un tema de la joventut, que al final s'ha amb les associacions, però a l'hora de portar-lo a la pràctica no hi ha uns recursos amb els pressupostos i al final queda una simplement carta d'intencions, una carta d'intencions que després depèn de l'equip de govern de torn de l'hora d'aplicar-ho amb els pressupostos. Esperem que com hi ha aquest nivell de consens i potser sembla que s'han rechaçat algunes esmenes que potser va amb la idea d'aplicar-ho. I esperem que realment sigui així i que amb els pressupostos que vinguin després i a més amb l'execució de l'equip de govern es porti a la pràctica aquest pla i no passi com altres, que simplement és una carta d'intencions. Gràcies, senyor Ramon. Senyor Álvarez, perdoni, en nom d'Esquerra Republicana. Gràcies. Bona nit a tothom, especialment als representants de les entitats animalistes que ens acompanyen avui aquí. Pel grup municipal d'Esquerra fem una valoració positiva d'aquest pla per dues coses, algunes de les quals ja ha apuntat el company Ramon Arnabat. La primera és que és fruit d'una moció aprovada en aquest ple per unanimitat, a proposta de BEC, en què tots més o menys ens vam posar d'acord en que ens calia un pla de treball per fer, en resum, unes normes de convivència entre aquells que tenim animals, els que no tenen animals, i també pel benestar dels animals que no són una joguina. En segon lloc, perquè ens satisfà que en el procés d'elaboració hagin participat representants de diferents entitats, representants de partits polítics que han volgut fer-ho, així com gent involucrada com veterinaris. Per tant, és una part positiva perquè és fruit de la participació ciutadana. És cert que també ho han indicat els companys que podria ser un pla una mica més agosserat, més valent, amb més campanyes de microxipatge, amb esterilització, en contra de l'abandonament dels animals, que ens permetria acabar, en certa manera, amb la sobresaturació del CAT. També hem de dir que tenim constància que el CAT està començant canvis que permetrien millorar les condicions i la qualitat de vida dels animals que hi són. Per tant, crec que en conjunt anem amb aquesta línia. Ens agrada que s'incorporin les esmenes de BEC en aquest cas perquè recull una part de les que també eren d'entitats que estaven una mica, que faltava una miqueta. Per tant, és un pla enriquit que entenem que pot anar a més, sobretot si es fa les reunions periòdiques tal com s'ha manifestat que permeten adaptar-lo al dia a dia. Per tant, estem satisfets, podria ser una miqueta millor, però és un primer pas i és important, per això votarem a favor. Bé, moltes gràcies, senyor Álvarez. Senyor Marcel Martínez, en nom de la CUP. Gràcies, bona nit a tothom. Si en primer lloc veiem positiu el fet que es desenvolupi un marc de treball comú sobre el tema de la tinença responsable d'animals. Entenem que també fruit d'una preocupació col·lectiva, també fruit de la moció presentada per Vilafranca en Comú, es va desenvolupar seguint un pla de treball el que avui portem a aprovació. Entenem des de la CUP que evidentment en una societat sana és una societat que tracta correctament els animals, i evidentment és un reflex de com ens entenem en altres mateixos. En primer lloc hem vist, ja s'ha comentat en diverses intervencions, el pla de participació l'hem trobat tècnicament correcte, una participació de més de 40 persones, amb diverses entitats, professionals, gent a títol individual, fins i tot partits que han volgut dir la seva, i creiem que en la majoria de casos s'han anat recollint totes aquelles intervencions i totes aquelles demandes que es reclamaven. Si bé és cert que aquesta sèrie de qüestions s'han anat treballant des d'entitats per múltiples vessants i que ara podem tenir un marc de treball
comú. A més, es recullen algunes de les demandes que feien des de sempre les entitats que treballaven en defensa dels animals o que tenen cura d'animals. En aquest sentit, per exemple, doncs, l'increment de despesa econòmica o el treball també en alguns projectes. Ja s'han començat també algunes de les intervencions, com la millora de les colònies de gats i l'increment d'aquestes, que és coses que se'ns van explicar en comissions informatives. També ens preocupa la sobresaturació del CAT, com ja ha comentat el company en Josep Álvarez. Sí que sembla que han començat algunes actuacions. Animem a que es continuïn. Entenem que un centre, perquè funcioni, ha de comptar amb els recursos adequats. Entenem que el pla posa damunt la taula alguns elements molt interessants, com per exemple el tema de les subvencions i el treball més intens amb les entitats, control de gossos de caça, campanyes de sensibilització, increment de les colònies de controls de gats, etc. I també valorem positivament la inclusió de les esmenes proposades avui per BEC, pel que fa a alguns temes més tècnics, com per exemple avançar a les campanyes de xipatge que veiem adequat. També hem pogut parlar amb membres d'algunes entitats, no amb totes, que en general sí que veien amb bons ulls el procés tècnic que s'havia desenvolupat i el pla resultant. Per tant, tenint en compte això, tenint en compte la voluntat també expressada de la regidora en comissions d'incorporar aquests elements i seguir debatent i treballant sobre això, no veiem ara mateix cap motiu per votar en contra i per tant votarem a favor. Bé, moltes gràcies. Per tant, jo diria que han parlat tots els portaveus i entenc del sentit de tots plegats, que hi ha una votació a favor. Per tant, quedaria aprovat aquest tema per unanimitat de tot el consistori. Passem al quart punt de l'ordre del dia, que és moció de l'alcaldia per donar suport a la concessió de la Creu de Sant Jordi a la residència Inglada Via. La part dispositiva de la moció diu el següent. Primer, felicitar a la residència Inglada Via pel seu centenari. Segon, donar suport a la concessió de la Creu de Sant Jordi a la residència Inglada Via. Tercer, comunicar aquest acord a la presidència de la Generalitat de Catalunya i del Parlament de Catalunya, als portaveus dels grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, a la presidència del Consell Comarcal de l'Alt Penedès i a la residència Inglada Via. Moltes gràcies, senyor Raimon Gussi. Bé, bona nit. Com és habitual, des de l'Ajuntament proposem, sol·licitem i felicitem i ens adherim i proposem la Creu de Sant Jordi per una entitat de Vilafranca. Sempre ho hem fet pensant bàsicament en dos motius. El primer, i pel qual felicitem, és una llarga trajectòria, per tant han passat uns anys, en aquest cas estem parlant de 100 anys de servei a la vila, i el segon cas és que realment això tingui una realitat consistent, no? Per tant, que afecti a vilafranquins, que afecti a la societat, que hi hagi un pòsit. En aquest cas també és així, no? El cas que us proposem avui reuneix els dos requisits. Va tenir un origen, cal situar-se en l'època de beneficència, una donació que hi hem d'agrair, no? Inglada Via, que era per les dones necessitades de la vila, no? Això ha anat evolucionant al llarg del temps, fins al moment actual en el qual hi ha hagut la concreció d'una fundació que està treballant precisament ja per dones i homes, però per tothom. I és una fundació oberta que fa uns grans serveis actualment a la gent gran i des de la regidoria gent gran, no només de cultura, també estem molt agraïts amb l'alcalde i anem com a mínim 1 o 2 o 3 vegades l'any per allà i sabem la feina que fan realment a favor de la nostra gent gran. També quan hi ha centenaris, etc., tenim ocasió d'anar-hi a felicitar els que ho fan i realment és una tasca entranyable i que la gent hi té una gran dedicació i humanitat, com altres entitats de Vilafranca. En aquest cas la residència Inglada Via fa aquest servei, nosaltres estem molt agraïts, ells els hi fa il·lusió tenir aquesta distinció de la Generalitat de Catalunya, la Creu de Sant Jordi,
i no podem fer res més sinó que recolzar-ho i traslladar-ho a altres entitats, ciutadans i institucions que s'hi vulguin adherir. Properament ho tramitarem també al Consell Comarcal del Penedès, si s'aprova la moció, i en fi, farem difusió per tenir el màxim de suport possibles, res més. Moltes gràcies, senyor Usi. Senyor Ramon. Sí, el grup municipal del Partit Popular votarà a favor del dictamen i simplement adherir-se a les paraules del senyor Usi, que ha expressat els motius per als quals creiem que es té de donar suport a la Creu de Sant Jordi. Afegir que, com es posa en el dictamen, que ofereix 69 places de residència assistida i 10 places de centre de dia en un municipi que tenim mancança d'aquestes places, que en tot cas si no prestés aquest servei d'aquesta residència es trobaríem un dèficit encara molt més gran. Moltes gràcies, senyor Ramon. Senyor Ramon Arnabat. Sí, des de Vilafranca Comú ens abstindrem en aquesta votació. Entenem la llarga trajectòria de la institució, però en aquests moments no compartim el model i per tant ens abstenim. Moltes gràcies, senyor Arnabat. Senyora Monaquell. Sí, el nostre vot serà favorable a aquesta proposta, tot i que voldríem fer una petició al govern de cara als propers anys, que seria que demanaríem poder conèixer amb anterioritat a l'entrada de la proposta al ple les diferents propostes que l'equip de govern té de cara a fer aquest suport per la concessió de la Creu Sant Jordi, perquè ens les trobem ja entrades en format de moció i per tant ni se'ns han comunicat, ni informat, ni comentat, ni hi ha una qüestió de procediment que ens sembla que és absolutament incorrecta i de transparència i que a més a vegades poden ser propostes que, com aquesta per exemple, poden no generar un consens absolut. I per tant ens sembla que aquesta qüestió per transparència, procediment i consens i també perquè els grups puguem participar a l'hora de fer aquestes propostes, ens sembla que això hauria de canviar i demanem, sisplau, que per la proposta de l'any que ve la mecànica i el funcionament sigui diferent. Gràcies, senyora Monaguell. Senyor Marcel Martínez, nom de la CUP. La CUP votarà a favor de la proposta. Bé, moltes gràcies. Senyor Ramon Zavalla, en nom del Partit Socialista. Sí, gràcies, bona nit. Bé, el nostre grup donarà un ple suport a aquesta proposta, a aquesta iniciativa contemplada en aquesta moció, no només pel fet de la celebració del centenari, que ja és molt, 100 anys de treball per la societat vilafranquina, sinó per la molta feina que s'ha fet, per la feina que s'està fent actualment i per la molta feina que els hi espera en un futur. És una entitat que entenem que està gestionada i que funciona amb caràcters modèlics, amb una implicació, com molt bé ha dit el regidor Raimon Gusi, perquè la visitem sovint i parlem amb els treballadors, amb una implicació total dels treballadors, amb una satisfacció plena de tots els residents ens manifesten aquesta satisfacció d'estar allà molt ben atesos, per tant entenem que és mereixedora, evidentment, per la feina feta i, com deia, per la feina futura, perquè els canvis demogràfics ens demostren que en un futur moltes més places necessitarem per atendre la gent gran. En aquest cas, ha dit el senyor Josep Ramon, el nombre de places insuficients, comparteixo plenament, en tot cas, aquesta insuficiència i aquí, una vegada més, ho he dit moltes vegades, però una vegada més manifesto la voluntat de l'equip de govern i la voluntat personal meva en aquest cas, també, però com a equip de govern, d'ampliar aquest nombre de places, tant de residència com de centre de dia, en un futur. És una voluntat i és un objectiu de legislatura. No ens podem permetre que la gent gran no estigui atesa com Déu mana i en aquest cas farem els possibles perquè així sigui. I insisteixo una vegada més, Inglà de Via és un lloc modèlic en aquest funcionament i per tant mereixedora, de totes maneres, mereixedora aquest reconeixement del Creu de Sant Jordi. Moltes gràcies, senyor Zavalla. Bé, jo diria que ja he parlat tots els representants, per tant passaríem a votació el dictamen, vots a favor del dictamen, serien 8 de Convergència i Unió, 4 del grup socialista, 3 de la CUP, 3 d'Esquerra Republicana, 1 del Partit Popular, abstencions, una abstenció de BEC, de Vilafranca en Comú.
i l'altre està absent. No sé com... Ho dic perquè no sumaran 20. No sumaran 21. L'altre està absent de la sala, ho dic. Perquè quan fes l'acte vostè sàpiga que no es va descomptar. Molt bé. Passem a la moció cinquena, el punt 5è, moció del grup municipal d'Esquerra Republicana per la retirada del quadre de Juan Álvarez de Cisternes del Saló de Plens. La part dispositiva de la moció diu el següent. 1. Retirar del Saló de Plens la imatge de Juan Álvarez de Cisternes abans del proper ple del mes de març, tot dipositant-la en un espai adient perquè l'obra no sigui malmesa. 2. Iniciar un procés obert per tal de potenciar al Saló de Plens referents d'àmbit local que responguin als valors democràtics i que avancin cap a una paritat. Bé, moltes gràcies. Senyor Pere Sàbat, en nom d'Esquerra. Sí, bona nit a tothom. Bé, la moció que presentem avui és una moció que creiem que hauríem d'haver presentat ja fa anys, per respecte, per estricte sentit democràtic i, si se'm permet, també per dignitat. En una democràcia, la Casa de la Vila i el ple municipal haurien de ser sempre traducció de la voluntat de la ciutadania de Vilafranca, és on es reuneixen els i les regidores a partir que han estat escollides d'eleccions lliures per dur a terme el mandat que els veïns i veïnes els han donat. És per aquest motiu que considerem que el ple del Saló de Plens de l'Ajuntament hauria de respondre a aquest fet. En aquest sentit, al Saló de Plens actual, des de Vilafranca, hi ha penjades diverses obres d'art. Per exemple, hi figura des del 1907 un quadre en referència a la mort de Pere III el Gran, l'any 1285. Però a part d'aquest quadre, a les parets del ple municipal es cobreixen retrats d'una galeria anomenada dels vilafranquins il·lustres, formada entre 1901 i 1947. En aquesta galeria dels vilafranquins il·lustres, a més de donar-s'hi un exemple flagrant de discriminació a la igualtat de gènere, on només hi ha una dona representada, fet que va en direcció absolutament oposada a les polítiques d'igualtat que es vol impulsar des de qualsevol institució democràtica, hi figura des de 1947 un personatge que contradiu el sentit democràtic que ha de tenir la nostra institució. Es tracta de Juan Álvarez de Cisternes, que va ser alcalde de Vilafranca durant la dictadura del general Primo de Rivera, una etapa caracteritzada per l'anticatalanisme i per la limitació de drets i llibertats, el qual, l'Álvarez de Cisternes, va ser assassinat el 20 d'agost de 1936 durant la Guerra Civil. A més, com a dada interessant del personatge, Álvarez de Cisternes té el dubtós honor de ser, a instàncies de la família, l'última persona enterrada l'any 1983, el 1983, no precisament després de la Guerra Civil, al mausolem feixista que el general Franco va construir al Valle de los Caídos, un monument monstruós que encara avui segueix servint per fer apologia del feixisme i on, cal recordar-ho, fins fa 4 dies ministre del Partit Popular Fernández Díaz anava a resar. Considerem que tenir un alcalde d'un període dictatorial en el ple de sessions de l'Ajuntament no és precisament quelcom acceptable i no té cap tipus de justificació malgrat el tràgic final de la seva persona que, evidentment, lamentem i condemnem. I més quan és l'únic retrat d'un alcalde que és el Saló de Plens de la Vila. No podem continuar fent apologia de dictadures des d'aquesta sala, com si no passés res. Em pregunto, quan algú ve a visitar el Saló de Plens i se li diu qui eren els personatges que apareixen, què carai expliquem d'aquest senyor. No és lògic que on recau la representació democràtica de Vilafranca hi hagi un personatge com Álvarez de Cisternes que no recull per res els valors en defensa de la democràcia ni ostenta cap mèrit per ser exhibit al Saló, ni tan sols, i malgrat el seu tràgic final, pel seu assassinat. I ja posats, com dèiem en el segon punt de la moció que presentem, també demanem i creiem que caldria una actualització de la sala de plens, no només tal i com diuen els companys de la CUP ple rere ple perquè ens posin unes taules per poder treballar una miqueta millor, sinó també pels quadres. No pot ser que, per exemple, només hi hagi una dona, repeteixo, perquè d'exemples de Vilafranca en tenim molt. Podríem parlar de Dolors Piera, mestra i persona destacadíssima en la lluita de la democràcia als anys 30, de Joana Raspall, bibliotecària que va salvar bona part dels llibres de la Biblioteca de Vilafranca durant la Guerra Civil, de Coloma Saró, la primera dona regidora de Vilafranca, que va ser regidora del Partit Socialista Unificat de Catalunya, de la poetessa Anna Maria de Saavedra o de Sara Kirchner, mestra i historiadora de l'art que va ser marginada pel franquisme. D'exemples en tenim molts i diversos i només cal voluntat per actuar-hi.
Creiem que seria bo doncs, que a les parets de la Casa de la Vila s'hi fes la seva pròpia transició, una transició de debò i ben feta i no com la que vam tenir, i representessin els valors de democràcia que de ben segur tots els que estem en aquesta sala sentim representar. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Sàbat. Senyor Josep Ramon. Sí, el grup municipal del Partit Popular s'abstindrà sobre aquesta moció. I tinc de dir que la veritat és que no coneixia la trajectòria del senyor Álvarez de Cisternas, ho vaig consultar a la Wikipedia i llavors és curiós perquè deien que la circumstància de seva mort, no sé si Wikipedia que a vegades posa coses que són errors, però deien que havien agafat uns escamots de la CNT i d'Esquerra Republicana, és curiós també, i justament el que se'l matat sembla que és per motius simplement perquè era catòlic. Era un delicte que podríem dir d'odi. Clar, aquí seria discutible dient, sí, és que miri, és que aquest senyor és alcalde d'una dictadura, també s'ha de dir que una dictadura quan potser designava una persona per alcalde, si no acceptava el càrrec, doncs es posava en una situació realment difícil, però l'altra cosa es podria dir que també seria un representant d'una persona assassinada simplement per un delicte d'odi. Seria recordar que és una persona que aquests fets no es tornessin a repetir, ja sigui ideologia de la persona que sigui, i especialment quan es fa referència a la pròpia moció de la construcció d'una consciència cívica, d'una societat responsable i conscient del seu passat i és essencial. I és un tema que seria de no tornar a repetir, però en tot cas nosaltres ens abstindríem sobre aquesta moció. Sobre la remodelació del ple, hi hauria el tema que s'havia parlat de la CUP, que havia insistit diverses vegades que fos més funcional, amb això estaríem d'acord. Amb el tema dels retrats, és una cosa que si hi hagués el consens es podria fer. En tot cas, el que també insistim és que per complir la legalitat tindria d'haver-hi el retrat del Felip VI a la sala de plens. I si realment ara s'està incomplint una norma i en tot cas si no es compleix, que el que té de complir precisament és l'alcalde, i si no és així ja es farà el que es tingui de fer. Quan arribi la sentència ja no seré alcalde, o sigui, no es preocupi, espavilant. Senyor Navat. Bé, des de Vilafranca en Comú estem d'acord amb la proposta que ha presentat Esquerra Republicana. Entenem que no té cap sentit que l'únic alcalde que figura en aquest saló de plens sigui l'alcalde de la dictadura de Primo de Rivera, independentment de si és evident que va ser posat a la força, però també podia haver dit que no, i en tot cas la seva actuació no va ser precisament brillant i va contribuir a reprimir el sentiment catalanista, el sentiment social, el sentiment anarquista, etc. Per tant, nosaltres pensem o estem d'acord en que retiri. El que també pensem és que cal un replantejament del saló de sessions, no solament dels quadres, sinó, com hem vingut repetint, almenys des de l'oposició en diverses vegades, de la pròpia instal·lació que faci digne el treball dels regidors i regidores d'aquest ple. Llavors, parlem-ne, convoquem una junta de portaveus, planifiquem un temps, però revisem no solament els quadres, sinó més coses d'aquest saló de plens. Bé, moltes gràcies. Senyora Laia Santís, sí, la CUP també estem d'acord amb la proposta que fa Esquerra, només dir que el 2015 ja vam emetre un prec en aquest ple que demanàvem que es repensés els quadres d'aquest Ajuntament, que enteníem que n'hi havia que no eren de cap mena d'actitud democràtica, no cal dir el que menciona Esquerra. Fa 40 anys que va morir Franco i em sembla una mica vergonyós que no es puguin començar a complir compromisos per part de l'Ajuntament, per tant, com que els fets pesen més que les paraules, si us plau, comencin a desenvolupar fets i retirin els quadres que no toquen. Bé, moltes gràcies. Senyor Ramon Zavalla. Sí, bé, el nostre grup entén que aquest saló de plens, funcional o no funcional, té una unitat d'estil que li dona una singularitat que hem pogut comprovar molts i contrastar, reconeguda per molts visitants, per la gent que ve als plens, per la gent que celebra aquí les seves cerimònies civils de casament, per als actes institucionals. Per tant, podem estar d'acord en que potser nosaltres, en el sentit de la funcionalitat del dia a dia, doncs no és massa funcional, però té una estètica, si més no, singular. Nosaltres entenem que si cal fer alguna actuació, aquesta actuació ha de ser global, una miqueta amb la línia també del que s'ha dit. Si cal fer, podem fer o hem de fer un reajust general. Ara bé,
començar a contemplar o qüestionar la idoneïtat o no dels quadres, de cadascun dels quadres, o de cada una de les parts d'aquest saló de plens, de caràcter singular i individualment, ens porta a un debat força estèril, perquè ara podem qüestionar aquest personatge, però també podem qüestionar algun altre grup polític o alguna altra entitat pot qüestionar un altre dels quadres que hi ha, i així ho podríem anar qüestionant tot. Per tant, entraríem en un debat totalment estèril en aquest sentit. Per tant, entenem que el que cal fer és o bé prendre la decisió d'una remodelació total del saló de plens, en el seu sentit de la modernitat, que jo no dic que s'hagi de fer, dic si cal fer-ho, ho hem de fer-ho en la seva globalitat, o no plantejar-nos aquestes singularitats, perquè, com dic, entraríem en un debat que l'hem vist ara ja mateix aquí. Hi ha hagut dues intervencions anteriors a la meva, una que qüestionava el quadre, una altra que qüestionava la no presència d'un altre quadre. Per tant, això nosaltres no ho podem consentir, és a dir, no estem d'acord i per tant hi votarem en contra. Bé, moltes gràcies, senyor Zavalla. Senyor Aureli Ruiz. Sí, per part del nostre grup, també començant pel final de la moció, que demana bàsicament l'aspecte, penso que destacat de la moció és la remodelació del saló de plens, un saló de plens que recordem que més o menys té aquest aspecte des de fa més de 100 anys, vull dir, no estem parlant d'un saló de plens remodelat fa poc o amb quadres, doncs, diguéssim, o pintures que es vagin posar fa 4 dies, sinó que evidentment quan estem parlant d'aquesta antiguitat estem parlant d'un valor patrimonial altíssim. No sé, són evidentment quadres pràcticament tots pintats per pintors reconeguts i que, doncs, com deia, el valor patrimonial moltes vegades s'ha de tenir en compte. Quan hi ha quadres que veiem en museus, ningú qüestiona moltes vegades qui és el personatge o què és l'acció que hi ha darrere, sinó que es parla sobretot de la qualitat pictòrica o del valor patrimonial que té aquell quadre. Per tant, pensem que això és un element que cal tenir en compte abans d'explicar el que té a veure amb la moció, abans de debatre-la. Estem d'acord amb que es poden replantejar coses, és evident que hi ha elements, com dèiem, tecnològics, funcionals, tenen a veure amb el propi funcionament dels plens, inclús podem debatre si els plens s'han de fer aquí o s'han de fer en un altre lloc, perquè això d'alguna manera també es podia tenir en compte. El que dèiem és que si s'ha de canviar el saló de plens, doncs clar, hi ha diversos motius, se n'exposen alguns. Es parla de qualitat democràtica dels quadres, jo realment m'agradaria que em diguessin si n'hi ha algun que realment els convenç democràticament, perquè jo diria que no sé si n'hi ha cap que tingui a veure realment amb la democràcia. En tot cas, això, clar, si comencem aquí, potser els hauríem de canviar tots, i amb això, en aquest sentit, com he dit abans, no ens sembla gaire positiu que fem aquesta línia, que hi ha poques dones, és evident, fa 100 anys les dones en situacions, diguéssim, destacades dintre del món polític, del món social, doncs no n'hi havia pràcticament gaires, en aquell moment quan es va fer el saló de plens, i clar, ara plantejar-ho es podia plantejar. Però clar, el tema està en si ho hem de canviar o no hem de canviar. Jo us asseguro que la majoria de persones que venen a aquest saló de plens queden realment meravellades de com és, perquè és un saló, és una sala singular, que no la tenen pràcticament la majoria d'ajuntaments. Hi ha ajuntaments similars al nostre que alguns sí que tenen una sala més o menys similar, però són molt poquets i no tampoc es plantegen de canviar la decoració. Moltes decoracions d'aquestes, com deia, també són de fa molts anys. Això, com diem, és patrimoni. Clar, canviar el patrimoni o la història o eliminar figures que poden representar determinats elements, que són, com deia, història, doncs jo diria que és una línia que no ens atrevim massa a traspassar-la. Pensem que seria contraproduent, segurament, i entrar en un debat així no ens acaba d'agradar. Després també es parla del tema del quadre concret, que es diu, sincerament, aquesta línia de canviar un quadre singularment, a cop d'emoció, no ens sembla gaire positiu. Això, com dèiem, es podia debatre, inclús es pot debatre el lema que posa sota el quadre. En tot cas, en general, aquesta línia, com deia, és una línia una mica perillosa, perquè ens sembla que si comencem per aquest quadre, d'aquí 4 dies seguirem per un altre, després per un altre, i llavors tots anirem a cops d'emoció, i això no ens sembla massa bo, una mica pel que he explicat abans. També no ens agrada perquè és l'únic alcalde, que és d'un període, com dèieu abans, que hi havia una dictadura. Evidentment, ell no és el dictador, això també ho hem de tenir en compte, va estar posat, perquè si fos el dictador segurament ja l'haguéssim tret, això ja els hi dic jo. Però en aquest cas una persona posada en unes circumstàncies, en un període concret, lògicament
podia tenir les seves ideologies, que no les compartim, segurament cap dels que estem aquí, però en aquell moment eren les circumstàncies que hi havia i aquesta persona va ser alcalde per diversos motius. Per què està aquí? Per circumstàncies, abans s'ha explicat. L'hem de treure ara després de 80 anys? Home, 80 anys des de la seva mort, en tot cas 70 des que està posat. Home, tants anys, no sé si, jo crec que ara ja no s'està debatent el per què hi ha el quadre, sinó el valor patrimonial del fet que està el quadre en si, no tant del seu contingut. És que després també ens preocupa el que pot arribar a venir, perquè clar, si comencem pel quadre, d'aquí 4 dies ens demanem que canviem el nom de carrers. Hi ha noms de carrers de Vilafranca que tenen noms d'alcaldes i tampoc eren de períodes democràtics. Ja començarem un per un a veure si els hem canviat. Després també canviarem, suposo, noms de places, que també té alguna en aquest sentit. Hi ha carrers que tenen noms de militars, vinga, comencem. Altres edificis que també tenen noms de persones que igual no ens agraden amb alguns i altres sí, perquè són religiosos o perquè jo crec que realment veiem una línia força perillosa. I el senyor Juan Álvarez, com s'ha dit abans, era una persona que va ser assassinada. No estem parlant d'un alcalde que per algun motiu està posat perquè sí, perquè ens agradava que fos aquest. Segurament hi havia un tema de fons. I va ser assassinada per part, jo ja no entro en qui el va assassinar, perquè és evident que el que deia abans, això de les coses que circulen per internet, doncs poden... És evident que per algú de dretes ho dubto, ja dic jo, però no crec que fos... No entrarem en això. Però clar, dir que els arguments és que està enterrat al Valle dels Caídos quan ell no ho va demanar, segurament, això és un tema de la família, per unes circumstàncies que segurament ens haurien d'explicar a la família per què ho van fer, que segurament llavors ho entendríem, però en tot cas és un tema que podem debatre. I llavors, com deia abans, no és perquè ell fes coses dolentes. Es diu que potser no va ser un millor alcalde, no sé si va ser el millor o no, jo els de fa molts anys no els conec. En tot cas, ell no va matar ningú, això està clar, el van matar ell, això sí, només pel fet que és un alcalde assassinat, com a mínim l'hauríem de tenir en certa consideració, perquè jo crec que és l'únic alcalde de Vilafranca que ha estat assassinat. Per tant, per tots aquests motius, sobretot perquè dèiem, replantejar-se una decoració amb el cost que això suposa, clar, perquè abans no he parlat, canviar tots els quadres, això és evident que ens pot costar molts diners i no sé si aquesta és la prioritat que en els pressupostos vostès volen portar en els propers pressupostos, ja ens ho diran. Però jo crec que no és el que ara Vilafranca necessita i crec que hem de preservar també el nostre patrimoni, que és un valor, jo penso que força alt i que amb orgull també l'hem de defensar, malgrat el que hi hagi en cada un dels quadres. Bé, moltes gràcies, senyor Ruiz. Per tant, sí, vol intervenir el senyor Pere Sàbat. Endavant. Sí, gràcies. Bé, potser el govern no ha acabat d'entendre la moció, però el tema de fons en si és la retirada del quadre, no l'adequació de l'espai, que és un tema que en podem parlar i, com ja indiquem en el punt 2, es tracta d'iniciar un procés obert per tal de potenciar el Saló de Plens, referents d'àmbit democràtic, local, etc. I també, com dèiem, de mirar que sigui un espai més funcional. Però bé, tornant amb el tema, senyor Aureli, no és l'únic alcalde assassinat. De fet, en una moció recent aquí que el seu govern va votar en contra sobre instaurar una querella contra els crims del franquisme, vam parlar d'un alcalde que havia estat assassinat. Potser no ho recorden, està bé recordar-ho. Es preguntava per què es va penjar aquest quadre. Aquest quadre el van penjar el 21 de gener del 47 per celebrar l'entrada de les tropes franquistes a Vilafranca, per celebrar el 7è any que havien entrat les tropes feixistes. Per tant, entenc que és un motiu més per demanar la retirada d'aquest quadre i no per celebrar que continuï sent-hi. Parlaven, és que s'han dit coses bastant grosses, una mica, sincerament sentia o he interpretat, perdoni si ho he fet així, que es banalitzava una mica les dictadures, en el sentit de que no es demanava retirar el quadre perquè no era el dictador. Perdoni, però és que només faltaria. Les dictadures, sí, hi ha un dictador, però hi ha tota una estructura que aplica les ordres que apliquen les dictadures. Per tant, en aquest sentit, només hauríem de demanar que es condemnés a Franco, o tot l'aparell repressiu també va tenir alguna cosa a veure? Doncs el mateix en la dictadura de Primo de Rivera. Per tant, no és que estiguem parlant del valor patrimonial d'un quadre, que, com repetim en aquesta moció, el que demanem és que retiri del Saló de Plens, no que el cremem.
cony, teníem un museu, el podem posar al museu, vull dir, crec que el Saló de Plens no és un museu. Per tant, el podem retirar, el podem portar en un altre lloc, igual que tenim altres quadres que estan en el museu o que estan en el dipòsit del museu, i no passa res. Per tant, entenem que en aquest Saló de Plens el que ha de ser i ha de respondre és a una voluntat democràtica que són els valors que nosaltres representem o entenem que hem de representar entre tots. Per tant, sincerament no entenem el vot contrari del govern i més, per exemple, tenint en compte que el Partit Popular s'absté. Per tant, sí, pot continuar el vot del Partit Popular. Li queda un minut i mig, senyor Pere. Sí, no, i per tant, sí, i pel que fa, comentava el company Zavalla, de que el ple recull una unitat d'estil. Ens sembla fantàstic i segur que trobarem un quadre adient que pugui mantenir aquest estil que tenim en aquest Saló de Plens. No estem proposant aquí que hi posin una pintura d'art contemporani. Estem proposant, sincerament, que treguin un quadre d'un alcalde d'una dictadura, que entenc que és una cosa molt senzilla d'entendre i que, com a representants democràtics que som de la ciutadania de Vilafranca, és la nostra, creiem, obligació que el ple representi els valors democràtics. I el que estan fent avui vostès és precisament tot el contrari. Bé, moltes gràcies. L'he vist amb actitud de tenir ganes de parlar, senyor Ramon. No, simplement és per dir que canvia el vot i votaré en contra. Bé. És que no el canviem nosaltres ara. Alguna paraula més? Doncs passem a votació. Vots a favor de la moció. Hi ha 3 vots de la CUP, 3 d'Esquerra Republicana, 2 de BEC, vots en contra de la moció, 8 de Convergència i Unió, 4 del PSC, 1 del Partit Popular, i quedaria rebutjada, i això no vol dir que no es reestructuri, els quadres i que potser es canvien com aquest, i que potser hem de buscar, és veritat, més paritat, i que l'hem de buscar a través de quadres que estiguin bé, que quedin bé, que siguin assequibles, perquè no és senzill això, i a més actuals i amb noms potser dels que vostès han anomenat. No ho traiem ara. Hi ha alguns components que han fet prendre aquesta decisió. Molt bé, passem a... Bé, abans de la moció de pregs i preguntes hi havia una moció d'urgència presentada per la CUP. L'urgència, però en tot cas vostè ha de llegir-la, entenc jo, i va defensar l'urgència, evidentment, però no la llegeix primer vostè el que demana? Primer l'ha d'acceptar i llavors l'urgència i després, no? Entenc jo. Bueno, però en tot cas primer ha de dir el títol i de què va, no? D'acord. I després, sense explicar, ells han d'explicar el motiu de l'urgència. Fora de l'ordre del dia, ha entrat en via d'urgència, sol·licitant la seva inclusió per la via d'urgència, una moció de la candidatura d'Unitat Popular per la retirada de la bandera espanyola a la Casa de la Vila. Llegeixo la part dispositiva de la moció, diu el següent. Primer, instar a l'actual alcalde de Vilafranca, senyor Pere Regull, a procedir a la retirada de la bandera espanyola del terrat de l'Ajuntament responent a l'acord d'aquest ple. Segon, que en els edificis municipals no onegi cap bandera des dels màsters oficials de l'Ajuntament, però mantenir la bandera catalana com a símbol d'identitat de Catalunya en el balcó municipal. Tercer, informar a la presidència del Parlament de Catalunya, al president de la Generalitat i a la delegació del govern de l'Estat espanyol a Catalunya d'aquesta decisió acordada pel ple. Bé, moltes gràcies, i ara en tot cas per defensar l'urgència, senyor Martínez. La urgència es justifica perquè la bandera espanyola va començar a onejar el divendres i òbviament estava fora de plaç per entrar en l'ordre del dia d'avui. Bé, en tot cas jo els diria una cosa abans de votar l'urgència. Jo els diria que a cop calent, i a cop calent ho estem tots, es poden prendre o fer coses que poden no convenir. I ho dic tant per vostès com per mi mateix. Jo crec que fora bo
esperar el següent ple a presentar aquesta moció. Jo els hi demano en aquest sentit, no? A cop calent, repeteixo, no només de vostès per l'impacte aquest, sinó per mi mateix, que sóc el que l'he hagut de penjar, i que a vegades et fan dir o fer coses que després ens podem arrepentir, jo mateix, no estic dient que vostès facin res malament. Jo en tot cas els dic que els demano això, si vostès ho mantenen, votem l'urgència, ja està, però jo els demanaria en atenció a tot plegat, a tota una situació que sobrepassa molt aquesta, la retirada i la posterior presentació, si vostès ho creuen convenient. Nosaltres creiem que tant vostè com els representants polítics sabran estar a l'alçada del càrrec que ocupen i que podem tenir un debat en plena normalitat, que per això se'ns ha escollit democràticament per representar els veïns i les veïnes en aquest ple. Sí, no en tinc cap dubte, a més el problema és que en el fons en el tema segurament estaríem d'acord, amb la urgència no, per tant votarem a l'urgència, vots a favor de la urgència, serien els 3 vots de la CUP, els 3 vots d'Esquerra i els 2 vots de BEC. Considerem del tot inadequada perdoni, la negativa a debatre, considerem del tot inadequada. Perdoni, en tot cas, escolti. Justifiquiu, sisplau. Demanem que l'equip de govern justifiquin-se, sisplau. Estem demanant la justificació de per què es vota en contra. Senyor Martínez, si volen marxar no hi ha problema, però els diré que no procedeix i a més estan fent això malgrat l'advertiment que li he fet abans, li repeteixo a cop calent i segurament pocs dels que estan aquí estan més dolguts que jo mateix amb aquestes coses i per tant els he demanat això, he trobat la resposta és aquesta, endavant, facin el que correspon. No volen justificar... Vots a favor de la urgència, s'han dit ja, sí? En 3, 6 i 2, 8 vots en contra de l'urgència. No es volen justificar de per què no voten a favor. Vots en contra de l'urgència. Davant la negativa de debatre, les regidors de la CUP abandonem el ple en senyal de protesta. Molt bé, fantàstic. Sí, home, sí. Molt bé. Passem a l'apartat de pregs i preguntes. Pregs i preguntes. Allà amagat. Senyor Peñafiel, si vol fer una pregunta. Bé, diverses preguntes que tenim plantejades ja de plens anteriors. Primer vam preguntar en el ple passat sobre el cost total de tot el tema del tanatori, se'ns va informar del cost de l'obra, però nosaltres demanàvem el cost total, és a dir, també l'adquisició dels terrenys i la valoració econòmica de la concessió administrativa que s'hi va fer. També vam demanar un informe sobre les incidències que hi ha hagut en els darrers mesos sobre l'enllumenat públic. Hi ha hagut diversos casos d'apagades de carrers que no han tingut il·luminació i volem per tant un informe del servei perquè creiem que no està sent el que hauria de ser. També volem demanar com està el pla de mobilitat. Ens consta que hi havia una partida pendent i una subvenció de Diputació i creiem que cada cop se'ls van acumulant més temes sobre mobilitat que ens sorgeix solucionar i que per tant volem saber si serà una de les activitats que començarem a treballar en els propers mesos. Un altre tema és que han rebut queixes o comentaris dels treballadors del servei de bus urbà en el sentit que s'han ampliat el nombre de parades, que per tant això ha afectat a les seves condicions de treball i que tenen problemes per poder respondre als horaris, primer que no estan senyalitzades les zones parades en molts casos i que els genera problemes a l'hora de poder respondre al servei amb puntualitat. I en aquest sentit tornem a demanar, com ja vam fer en el moment de la concessió, el tema d'habilitar els tacògrafs. Creiem que és un tema important i que milloraria la qualitat del servei i sobretot en temes de seguretat,
que creiem que ens hi hem de posar les piles en aquest sentit. També voldríem demanar un informe o les estadístiques dels casos d'accidents al carrer, és a dir, de caigudes, de situacions d'aquestes produïdes pel mal estat dels carrers, perquè a més hem vist que en les darreres setmanes hi ha hagut un increment de les obres, potser de les petites actuacions, potser en el sentit vinculat amb el pla de diagnòstic que vam presentar a Vilafranca en Comú de l'estat dels carrers. Tenim pendent que ens contestin una sèrie d'actuacions, una sèrie d'informacions en relació d'això, i voldríem saber el tema de les incidències de caigudes i de lesions per l'estat dels carrers. Continua el Ramon. Molt bé. Sí, avui tenim bastantes preguntes. Bé, una primera qüestió és que es va aprovar en el seu moment una moció sobre el tema dels camins escolars. Se'ns va dir que se'ns informaria de com estava el tema, no se'ns ha informat, vam intentar que se'n parlés en el Consell Escolar Municipal, no se'ns va respondre a la demanda, per tant preguem que se'ns informi, tal com es va acordar, doncs de com està aquest tema, com s'està tractant, en qui s'està parlant i què s'està fent una mica, ja que la moció la vam presentar nosaltres. Després també hi ha una altra qüestió que fa referència al monument que tenim a les víctimes dels camps nazis, on darrerament es va fer un acte i es pot comprovar, perquè també hem tingut queixes d'altres veïns del voltant, que s'hauria d'il·luminar mínimament perquè fos mínimament visible. Avui en dia, a partir que es fa fosc, és totalment invisible aquell monument. Segurament hi ha una toma de corrent molt a prop, es podria solucionar sense cap despesa i dignificaríem una mica l'espai. Senyor Arnot, és que passa que aneu tan ràpid que a mi em sap greu, hi ha coses d'aquestes que les podíem contestar a l'acte i ens estalviem coses, de les que heu dit també, però bueno, heu anat a pinyó fixa i en tot cas amb aquesta evidentment s'estudiarà, és una proposta correcta. A més hi havia algun altre problema, perquè hi havia una repustiva al costat que l'hivern s'asseca i no queda bé, i ho hem estat mirant perquè precisament ho hem estat mirant aquests darrers dies perquè feia mal aspecte. Es veu que sempre hi ha estat, però és un tipus d'arbust que s'asseca i després a la que arriba la primavera i tal, llavors ja és verd. I avui també ho estava, precisament avui aquest m'ho dic perquè aquest matí estàvem amb aquest tema i el problema que em deien els tècnics és que segons quin tipus de arbustiva necessita rec i no hi pot arribar rec. Però bueno, jo també els he dit que hi ha arbustos que jo els veig tot l'any bé i per tant estem estudiant la manera de dignificar-ho, estem d'acord. Molt bé. Després hi ha una altra qüestió dues qüestions relacionades amb el barri del Molí d'en Rovira. Un és que ens agradaria saber quin és l'estat de desenvolupament del PAU 16, perquè entenem que és clau per desenvolupar el barri i algunes reformes que es volen fer en el Molí d'en Rovira. És clau per solucionar alguns dels problemes que hi ha al barri, per tant ens agradaria saber quina és la situació i quina és la predisposició de l'Ajuntament per dinamitzar aquesta qüestió. I ja ens contestaran, no cal que ens contestin ara. I també relacionat amb el Molí d'en Rovira, però que fa aspectes de governació, per dir-ho d'alguna manera, és que hem tingut queixes de veïns al voltant d'una discoteca, no tant pel tema de la discoteca, sinó per l'enrenou que genera al voltant d'aquesta discoteca els caps de setmana. Llavors ens agradaria saber quines són les mesures que ha pres l'equip de govern per intentar fer respectar les ordenances que tenim i per altra banda el dret dels veïns també al descans i els joves a divertir-se, és a dir, el de tothom, però hem d'intentar solucionar aquest tema. Explicarem tot el conjunt de mesures que són moltes, àrdues, complicades i difícil de compaginar les dues coses que vostè ara deia dels joves i del descans dels veïns. Complicat, li explicarem, no es preocupi. Bé, i una penúltima qüestió, perquè el Toni diu que se n'ha deixat una, és no acabo d'entendre per què havent una junta de portaveus abans del tema de la bandera no ens va explicar res, almenys a mi com a portaveu de Vilafranca en Comú, d'aquest tema. Jo entenc que és un problema que afecta a tot l'Ajuntament, vostè és el primer responsable, però tots
em sembla que en aquest aspecte li donaríem suport. Per tant, trobo, no sé, malament que havent una junta de portaveus per tractar un altre tema no aprofités l'ocasió per informar-nos de la situació en què es trobava. Sí, té raó. Té raó, en el darrer requeriment va ser ho van exigir amb tanta premura perquè n'hi va haver un anterior de la setmana anterior que ja em donaven 24 hores, no el vam complir pel tema de les ventades i tal, que van malmetre el tema del terrat, i el següent jo els hi pensava dir, però va arribar el dijous amb premura que el divendres ho posés, i la veritat vaig anar de bòlit amb agenda, no ho vaig fer i és un error, ho tenia que haver fet i més amb vostès. Disculpin. Més que res, perquè ens consta que es va fer amb algun grup. Com? Perdó? Que ens consta que es va fer amb algun grup i que estaria bé fer-ho amb tots, però bé, en tot cas. No, amb un grup, perdoni, amb algun grup, el dimecres anterior al darrer requeriment, amb algun grup li vaig explicar que hi havia hagut un requeriment abans, no que que el dia que vaig posar la bandera no ho sabien, perquè el requeriment em va arribar l'endemà i com que va ser tan ràpid tot, no els hi vaig dir, seria fals dir que els hi vaig dir que posava la bandera, els hi vaig dir que hi havia algunes opcions, que una d'elles passava per posar la bandera. Bé, l'altra pregunta que hauríem fet, que també ens han comentat diversos veïns de diversos barris, és que hi ha una preocupació creixent per les enganxines que es posen a les portes de molts comerços i d'habitatges de serveis de serralleria que fins i tot s'estan ocupant, posant a sobre de guals o a sobre de diguéssim, del lloc on posar la clau, i que això està generant problemàtiques. I quines actuacions es pensen fer des del govern per actuar davant d'aquesta situació? Molt bé, perfecte. Senyora Mònica Ill, nom d'Esquerra. Bé, nosaltres seguirem amb el tema de la bandera. En aquest sentit sí que hem de dir que no estem disgustats i no estem gens contents de com s'ha resolt això avui. És a dir, no ens agrada que els companys de la CUP o de qualsevol altre grup municipal marxin del ple. Tampoc no ens agrada que no es puguin parlar les coses. Entenem que evidentment la bandera hi serà demà i passat demà i l'altre, no? Que sí que podem esperar potser a un ple, però si hi ha el requeriment d'algú sempre està bé poder-ne parlar. És a dir, aquesta situació és molt incòmoda, la veritat, i està mal resolta. Per tant, nosaltres sí que demanaríem que en aquest cas PDeCAT convoqués una reunió amb els grups que estan a favor de la independència i que poden estar a favor del procés i del referèndum, com pot ser Vilafranca en Comú, i també fins i tot de les entitats com l'ANC i altres, per poder parlar d'aquesta qüestió amb calma, sense els nervis tan a flor de pell per part de tothom, i intentant consensuar i arribar a algun acord sobre accions, propostes o el que sigui, poder-ho parlar i que cadascú es pugui explicar, però sobretot evitar aquestes situacions perquè no beneficien a ningú. Amb les maneres tampoc, també ho hem de dir, que hi ha maneres que tampoc ens agraden per part d'Esquerra, i la veritat és que la situació és força incòmoda i ens agradaria poder emplaçar el govern, no en aquest cas a Convergència, a poder fer un pas i convocar aquesta reunió, no diré demà, però si pot ser que no s'allarguin el calendari i puguem aclarir les coses i treballar més en conjunt. Bé, li haig de dir que demà no la convocaré, demà no. I tal com he dit abans de la resolució, els he dit que precisament en la línia que vostè va, deixem posar les aigües i parlem-ne quan es pugui parlar. Avui si haguéssim debatut aquesta moció, sabem perfectament el resultat de la mateixa, hagués estat el mateix resultat, o sigui, l'aixecada i anar-se'n era el mateix, era exactament el mateix, no s'hagués parlat de res, perquè a més poca cosa hi ha a parlar, hi ha una sentència i una sentència t'obliga i per tant l'has d'acabar fent i ja està, és que no hi ha ens agradi o no, què diríem? Que no ens agrada, que m'insultaran des d'allà, ja ho sabíem, estava tot pautat, tot dit, hem fet és avançar al final del ple, no hi havia cosa que parlar avui, repeteixo, hi havia cosa a parlar d'aquí uns dies amb els ànims reposats, que és la decisió que hem pres i que crec que era la correcta. Em sap greu, i a més, per evitar això, els he demanat que
que la retiressin i que ho parlaríem amb tranquil·litat. A la vista de tot plegat, la veritat és que et planteges moltes vegades que els viatges els has de fer amb qui tu vols i pots. Per tant, veurem el resultat de tot plegat. Si no hi ha més preguntes, donem el ple per tancat. Finalitza, doncs, aquest ple en caràcter ordinari, ara quan queden un parell de minuts per arribar a 2:15 de la nit, un ple curt, perquè de fet hi havia pocs punts a l'ordre del dia i a més amb aquest final una mica tens, amb l'abandonament per part dels regidors de la CUP del ple municipal, veient que no prosperava la proposta d'incorporar en el debat d'avui una moció sobre el tema de la bandera espanyola, que uneix a dalt de l'Ajuntament, que presentaven d'urgència. En aquest cas, el govern municipal no ha acceptat aquesta urgència i per tant s'ha ajornat el debat fins al proper ple al respecte d'aquesta moció, que és el que demanava l'alcalde. En el grup de la CUP demanava que deixessin un temps per serenar els ànims i poder-hi reflexionar i poder parlar amb més calma. Com ha dit el mateix alcalde, a insistir la CUP de presentar la moció, des del govern s'ha rebutjat aquesta urgència, que és un mecanisme legal que existeix dins del reglament orgànic municipal sempre que es presenten mocions fora de l'ordre del dia. Així doncs, amb aquest final tens, com dèiem, un ple que ha comptat però amb altres aspectes destacats, per exemple l'aprovació definitiva de l'ordenança de la renovació o de la modificació de l'ordenança de civisme i de convivència de l'Ajuntament de Vilafranca, incrementant, per exemple, augmentant les multes per a aquelles persones que no recullen els excrements de gossos al carrer o que fan pintades. Aquí també hi ha hagut l'oposició per part de la CUP, també d'Esquerra Republicana de Vilafranca en Comú. S'ha aprovat amb el vot a favor del govern municipal, Convergència, el PSC i també el vot del Partit Popular. I, entre altres aspectes, també s'ha aprovat un pla per la tinença d'animals, un pla respecte de l'atenció als animals, que ha comptat en el suport de totes les forces polítiques en aquest cas i també amb la presència, mentre es durava el ple, mentre es debatia aquest punt, de representants d'entitats animalistes. Aquest és un breu resum del ple municipal que us ampliarem d'alguna manera a través dels serveis informatius demà mateix. Que acabeu de passar molt bona nit. Adéu-siau.